Conta la llegenda que a les vespres de Sant Joan, dos germans i artistes fallers reberen un encàrrec per a guanyar-se el pa, complir amb els designis d'un president i la seva comissió. Havien d'alçar el monument major per a la falla dels lleons. L'única condició que president i fallera li posaren no va ser que no ploguera, sinó que amb la falla ja plantada, enguany premi guanyaren. Molt pensaren els germans per acabar decidint posar en allò més alt un bon soldat medieval. Fort, lluitador i segur que amb l'aporte de senyor fera intimidar a tots els seus veïns de secció. Ho portaven clar, enguany els lleons tenien totes les paperetes per a convertir-se en els millors. Entre suro blanc i ingeni, els germans García Rivas a poc anaven donant vida a una falla que els havia quedat prou agraïda. Això és el que es comentava quan arriba la comitiva. Dracs i princeses, què fan entre tants fallers? Era la visita per conèixer com anava el monument. No sé si per coincidència o per qüestions de guió, alguns dels nostres lleons s'assemblaven molt als ninots i com si foren animals, uns i altres es ficaren a posar. Fotos per ací i càmeres per allà. Xics, que molt prompte arriba la planta. No tardà en arribar el dia. A l'encreuament entre lleons i poeta Massirros començà a alçar-se el castell, que era el nostre monument. I com en tot castell en flama, sempre hi ha el senyor, que és qui mana. Cap ací i cap allà. En un segon, plantada està. Artistes fallers, teniu cura del monument, que encara que ja esté pagada, la volem veure cremada. Fallers, ajudeu al president, que encara queda faena i se'n faran quasi les 3. Entre tanta parrafada, una cosa m'oblidava, que si enguany guanyarem premi, això, amics, és sempre tot un misteri.